és violència i la violència engendra més violència. La pau és un don de Déu. La convivència entre els homes és ordenada, fecunda i pròpia de la seva dignitat si es fonamenta amb la veritat, segons l'admonició de l'apòstol Sant Pau. Abandoneu la mentida, digueu cadascú la veritat al vostre proïsme, que som membres els uns dels altres. Això demana que els drets recíprocs i els deures corresponents siguin reconeguts. Encara que sigui en la torre de violència, a la Bíblia sempre es respira una alè de pau de part de Déu. I la pau és el resum de moltes qualitats, de molts dons. Potser que la nostra pregària sigui molt pobra, però ens dona molta confiança que tu hi ets, ens acompanyes, ens mires i pregues en el silenci, expectant dels nostres cors. Germans i germans estimats, estem davant Jesús i nosaltres, si volem la pau, ens faci disponibles. Aquest vespre ho fem seguint la invitació del Papa Francesc. Volem, diu el Papa Francesc, un món de pau. Volem ser homes i dones de pau. Volem que la nostra societat, desfeta per divisions i conflictes, neixi la pau. Mai més la guerra, mai més la guerra. La pau és un nom salvós que ha de ser promogut i protegit amb totes les meves forces de mani a les parts del conflicte. Escoltin la veu de la consciència, de la seva consciència, que no es tanqui en els propis interessos, sinó que vegin amb l'altre un germà i que emprenguin amb valentia i decisió el camí de l'encontre i de la negociació, superant la confrontació cega. Mai el domini dels uns sobre els altres, i més si és per la força de la violència que en serà la solució. El món és un mocador, i ningú no pot dir que la seva virtut, per petita, senzilla i lluny que sigui, no té que veure amb la globalització del bé i amb la construcció de la pau en qualsevol lloc, com ara Síria i altres països. En ell, Jesucrist, per tant, hi ha la clau de la pau. És la resposta que avui tots esperem. La pau de Jesús pot i ha de ser les intencions i els plans destructors de la guerra, transformar-los en instruments de pau, com ja ara, en plena comunió amb tota l'Església i amb tota persona de bona voluntat, estem demanant junts amb insistència a Jesús. Les lluites escapin fraternalment, que l'odi sigui vençut per l'amor i que la venjança deixi pas al perdó. És el que us demanem per Crist, Senyor nostre.